A mi em va agradar com van fer un mini torneig de jugadors i també jugàvem amb els grans i ens barrejàvem per tot. Cuando acabábamos por la tarde, que nos íbamos a la piscina antes, pues hacíamos juegos de mesa y eso. Vaig fer amics. I la piscina, i també els partits. Doncs vam fer un torneig amb el 15 i em va agradar molt. L'últim dia, quan es quedaven a dinar, hi havia una lona amb aigua i sabó. La millor part va ser quan, després d'esmorzar, ens dividíem en equips, ens pensàvem amb els grans per fer partits de futbol 7 per equip. Un dia vam fer un torneig amb equips del Mundial, ho van triar els monitors del campus i em va agradar molt. El que em va agradar més del campus va ser jugar a un partit de futbol 7 amb una pilota gegant. Vaig conèixer amics d'altres edats. Un partit de futbol. Vaig fer molts amics. El que més m'ha agradat és la dona. Un dels partits de futbol d'ahir. Deixem els partits contra els més grans de nosaltres. Vaig jugar amb els amics i vam anar a la piscina. Em va agradar molt anar a la piscina amb els meus companys.